La trampa del desig podríem dir que és una història d'històries. En principi sí que hi ha una història que forma el que diríem la trama de la novel·la, però paral·lelament al fil conductor n'hi ha un seguit d'històries satèl·lit que al llarg de l'obra van confluint i van d'alguna manera acostant-se al que és la trama principal. També he intentat, en aquest sentit, que cadascuna d'aquestes històries satèl·lits o cadascun d'aquests fragments que conformen el conjunt de la novel·la ha sigut redactat seguint els paràmetres de diferents gèneres literaris. Així trobem fragments que podrien ser considerats fragments eròtics, uns altres que podrien ser considerats fragments de novel·la d'intriga, uns altres que podrien ser considerats fragments de qualsevol altre tipus de gènere. I això, evidentment, implica una complexitat estructural i un cert eclecticisme pel que fa a l'estil de la novel·la. Però al final tot això acaba confluint, acaba formant un tot i pense que és cert que jo crec que La trampa del desig és una novel·la més difícil pot ser d'escriure que de llegir, en el sentit que el lector, quan acaba de llegir-la, no té absolutament cap dificultat per copsar tots els trets bàsics de la història i de tindre una visió global del que vull contar en l'obra.